Bé, la fira aquesta és bàsicament de paper. És una fira que es fa 24 anys que se celebra i aquí podem trobar des de postals, fotografies, làmines, gravats, correspondència, objectes, paper, vaja, de documents de la Guerra Civil Espanyola, etc. Vull dir, això és el màxim que hi ha en aquesta fira. També podem variar i podem trobar, no sé, hi ha un senyor que ha portat aquí els taps aquests de cava, per exemple, hi ha un altre senyor que ha portat objectes i eines del camp, ferros, coses de cuiro, etc. Coses antigues, bàsicament. A partir de les 11 fins a l'hora de dinar, sí, ja veieu que hi ha força públic, estiuejants i gent de la comarca. Bé, jo estic aquí perquè jo soc col·leccionista de soldaders de plom, de fusta, de llauna, de cartró, de paper. Soc autor d'uns llibres dels retallables de paper, sempre soldaders de plom. Vinc a aquesta fira perquè a veure si trobo naturalment alguna cosa i per treure'm alguna de les coses repetides. La fira l'organitza el senyor Lluís Oriol des de fa 24 anys, tal com he dit.